El cicle de jazz a Valldoreix continua, i aquest dissabte la nau cultural s'ha omplert per escoltar el nou treball de Bartolomeo Barenghi. Veí de Valldoreix que ha portat la sonoritat del seu disc d'Ébano amb el Bartolomeo Barenghi Quartet. El quartet, format per Bartolomeo Barenghi a la guitarra, Gabriel Margan al clarinet, Gianpaolo Laurentassi al baix i David Xirgo a la bateria, han transmès en directe les sonoritats que giren al voltant de la música popular del Mediterrani amb improvisacions jazzístiques del disc d'Ébano. Oh, well. Oh, well.